Molt bona gent, benvinguts a Gaming, benvinguts a Euro Truck Simulator 2 i com ja us he dit al vídeo anterior, comencem de zero tant Euro Truck Simulator 2 i American Truck. I bé, estem a... Espereu que ficarem la càmera exterior. Vale. Estem amb un Mercedes, no? És que, perdoneu, és que he vist lo de FedEx, he dit Mercedes, és lo mateix. I bé, mirem els llums. Bé, portem este Mercedes, estem a Andorra i anirem a Donosti. Si no recordo malament, farem viatget guapo. He passat per esta carretera, m'ha agradat moltíssim. Bueno, he passat per una, suposo que és semblant o serà la mateixa. Espera un segon, vinga, espera que ens centraré. Estic amb el Track IR, això ja ho sabeu. Hòstia, este no porta GPS, doncs haurem de fer això. Bé, iniciem ruta, tenim 435 km per davant. Autèntic. Anava a dir una marranada, però bé, és igual, no... Ja m'enteneu, no? Ja m'enteneu. Bé, doncs estem al mapa de Promots 2.01, en el qual, com veieu, el GPS surt d'Andorra la Vella, no? També surt Donosti, Irún i, si no recordo malament, Sant Sebastián. Ojo, la baixadeta, que és peliaguda. Bé, los mods són los mateixos que... No, bueno, no sé si lo vau arribar a veure. Però bé, tenim los 50.000 addons, que són senyals... Hosti! Hosti, noi! Hosti, noi! Hem rascat! Contra la paret, s'ha enganxat a la paret, que són molt tancadetes aquestes curves. I ara no sé el que estava dient, m'ha marxat completament. Ui, que se està fotent unes sacsades. Vinga. Mercedes no sé exactament quin és, no lo conec. No conec los camions, sempre m'agraden, però no los conec. Home, el Actros, el nou Actros sí que me'l conec, està clar. Uala, no. Mare meva, per damunt de... L'hem fet a bona, noi. Ara sí que l'hem fet a bona. Sento molt per esta senyal que tenim aquí davant, però me sembla que morirà, perquè si no, d'aquí no sortiré. Au, una i ara l'altra. Ahí està. Au. Senyals a mi, no? Hòstia, espera el semàforo. Vale. Bé, com us deia, estem al mapa de Promots, estem a Andorra la Vella, farem un viatge a Donosti. Este Mercedes no sé quin és. Vale, molt bé. I bé, com veieu, són les conseqüències dels formats del disc dur que he comentat al vídeo anterior, no? Bé, esta ruteta és una ruta guapa, ja l'he dit abans. He fet el viatge de Sant Sebastián a Andorra, unes caldes del Crop, i passarem per un port que és molt guapo. Els benciners... Vale, sí, loco! Los mods, com
he dit abans, porto els 50.000 add-ons, que són les senyals, cartells, indicadors de poblacions, direcció, quilometratge, publicitat, ja ho he dit, i moltes coses. El tràfic de cotxes, del GeSiCat, de camions i autobusos, i el tràfic real, no? O sigui, depèn de l'hora de la ciutat o de la població més cercana, hi haurà més o menys trànsit. Ai, que no pot. Este camió no tira una merda, noi. Vinga, nano, que tu pots. Que no deixar... Quan veieu la pujadeta, llàstima que sigui de nit, hòstia. Llàstima que sigui de nit. Clar, és una feina ràpida i si descanso arribarem tard i llavors no guanyem res. No tinc camió en propietat, nivell 1. He fet el primer viatge que has de fer, que és el típic que fas no res, 500 metres, 1 quilòmetre com a molt. He fet el viatge que us acabo de dir de Sant Sebastià a Andorra i ara fem d'Andorra a Donosti o Donòstia. Vinga, petit. Doncs abans he passat en el viatge que he fet abans, no he passat per Pau, però es veu que es pot passar, i total és pràcticament la mateixa carretera que he fet jo. Quasi que podia venir per fora. Quina rotonda més curiosa. Vinga, entrarem a França, circularem una miqueta per França i després tornarem. Ui, i començava a ploure. Baguet. També us vull aprofitar per dir, o bueno, no sé, vull aprofitar per dir-vos, millor dit, tinc l'automobilista, però el Shadowplay, que ara torna a ser Shadowplay, abans era Nvidia, ara és Shadowplay, altre cop. No me lo reconeix per a gravar. Lo haig de provar en l'X-Split. Ai, que nos tornem a enganxar. Haig de tornar amb l'X-Split a veure si el puc gravar i fer algun vídeo. Home, no és una meravella, però està bé, Ui, hòstia. Està bé. De gràfics és una mica inferior, diguéssim, a Assetto Corsa, però té bones físiques. Mireu, abans... Clar, això ho he configurat al revés. Abans he pujat per aquí, però, saps què? Continuem recte, que no he passat per aquí abans. Total, farem cap al mateix joc i crec que en menys distància. Hem de parar molt de compte que en esta baixada, tio, portem cotxes detrás. Ui. Mireu quines curvetes més xules, Mireu quines curvetes més xules, tios. És una autèntica passada, nano. Que s'encabrita, tu, que s'encabrita. Si veieu una miqueta, a veure si no és de anar com veieu pel carril contrari, perquè si no, el trailer farà motocross. Anem una miqueta més als vídeos, que si no... Això és el freno motor, no, hòstia. Que s'encabrita.
justet per ahir, companys. Vale. Doncs sí, el port per esta banda és molt més curt. Bueno, ja s'ha pres a simple vista, no?, de la distància del mapa. Però les intermitents són com cops de martell, M'ha quedat el punt mort. Bueno, clar, és que està posat en automàtic. Això és com sempre, és este joc per canvi manual i disfrutar és un canvi anac i un pedal d'embrague, però clar, jo no tinc. No es pujar tantes marxes és una tonteria. Molt bé. Perdoneu, però m'acaben de fotre una putada. Un segon, que ara vinc. Bé, ja torno hasta aquí i proseguim amb la ruta. La putada és que m'acabo de deixar la llum encesa de l'habitació. Però bé, és igual, no patirem gaire. Bé, com veieu, estem per dins d'Andorra, la Vella. No, ja no estem a Andorra la Vella. No sé on estem. Nera, digues que m'he tornat a enganxar. Vale, molt bé. Trolls per tot arreu, no? Ara? Vinga, home. És que no gira el camí aquí, tio. Vale, abans he vingut de la dreta i ara hem de continuar recte. Ui. Collons. Clar, és que he configurat malament els botons de com els tenia acostumat abans. Ara. Sí que és intermitent. Aquí. Sí, crec que lo de l'ajust va millor al revés. I quan ho fiqui al revés, el més segur que piqui com estan ara. Bé, passarem per un altre fortet de muntanya pel que veig. Mireu per ahí
aquí dalt baixen com baixen els demés cotxes. Una merda ara. Ui. És que clar, en la llum encesa de la navigació ara no veig res, tios. No res, Ha sigut un petit fallo. La pendent és bastant pronunciada, que això són tot curves. A veure, passes, sí, no? Sí, vale, guai. Això ara l'FPS va perfecte, estem a 150 entre 140 i 155. Suposo perquè he instal·lat el joc a un disc dur que tinc és dels normals i el sistema operatiu va amb un SSD, igual este canvi de velocitats d'informació igual té alguna a veure, no sé, ho desconec. No és un problema gràfic, sinó crec que de càrrega del joc, potser. Per aquí tampoc. Toulouse i Pau. Ara m'ha baixat una mica, ara va ser 27, 24, 120, 123, però no és un problema de gràfica, no. Jo diria que és això, que és al estar instal·lat el joc a un altre disc dur i el perfil, diguéssim, el perfil de la configuració gràfica del volant, les dades guardades del joc que estan al disc dur principal, que és un SSD, igual al anar a diferents velocitats igual creix estos aquestes petites travades. Au, torna a apagar les llums. Com veieu és una ruta completament de moment. No falta que parli perquè surti una autopista. De carreteres comarcals. Per aquí no havia passat, encara no havia passat mai abans del reinici, diguéssim. Lo anomenem així, reinici de l'ordinador. Tampoc havia passat, no.
sí, de jo pues bé, he agafat sortint Sant Sebastián precisament per això, per poder per poder, diguéssim, agafar aquestes rutes, no? Perquè si no tenia ja, remots i tot, tenia un 40 i pico % del mapa descobert i encara no havia aconseguit fer una ruta cap aquí baix. Hòstia. Això sí, ara vindran una mà de peatges de collons, Hòstia, Tito. El viatge que he fet abans... Hola! Però frena... Tenia el peu del fre a fons. I clàssics a fons. Bé, a veure com vaya... Molt bé, la càrrega 2%, la tractora 6 de danys. Maravilloso. Merda, perdó. Ara. Veieu, aquí ara hi ha més tràfic que abans. Són les 3:23 de la matinada, o sigui, en el joc, El real no sé quina hora és de nit. Crec que són les 10. No ho sé, no. Ara mateix no tinc cap rellotge a mà, no. Si us dic l'hora us mentiré. Perdó. Lo que haig de mirar a veure si hi ha algun... He vist per American Truck Simulator hi ha un mod del mapa que és de costa a costa que arriba a Nova York, no sé si és Nova York o una ciutat una mica més cap enllà de Nova York, però no sé si ve descarregar. D'aquí poquet, esperem que d'aquí poc també ja sortirà l'Arizona, el parc d'Arizona, el d'Arizona, i per este joc, l'Eurotrack Vive la France, també serà en forma de DLC, però este serà de pagament, el de França. Pinta molt bé, he vist alguna foto i està molt, molt guapo. Però a veure quin preu té de sortida. Si no toquen esperar-se, no? Evidentment. Que serà el més segur, no? Bé, les rebaixes d'Steam crec que són a... Ara, cap a l'inici de primavera crec que hi ha unes. I si no, al juny crec que són les d'estiu, que tampoc haurem d'esperar gaire, entre que surt i no surt crec que anirà tot més o menys rodant. Ara se manté bastant estable pel que veig, no... Igual l'ordinador estava fent algun procés o alguna cosa i va ser a fotre aquestes travades. Vinga, mano. Hòstia, tio. Perdó. Normal. A fer-se de dia ja. 125 quilòmetres, bé, arribarem justet al matí. Crec que m'hauria de canviar de carril.
so de l'intermitent és com enjaunat. Este camió és que no té força, a la mínima pujadeta. Que me surto. També us vull comentar, tinc un joc, l'Arma 3, simulador de guerra, va molt guapo, però estic jugant un mod que es diu Pop Life. Passa que clar, és un joc de rol i parles en gent de parla espanyola latina, espanyola barra latina. Hi ha gent de Sud-amèrica, hi ha gent espanyola, hi ha gent d'altres països que parla espanyol. Bé, és de parla espanyola. I estaria bé perquè hi ha vegades que te diverteix i a vegades t'avorreix, però hi ha moltes vegades que és molt divertit per la gent. Però clar, és en espanyol. I te comuniques amb nosaltres en espanyol. Clar, jo puc parlar de cara a vosaltres en català, però amb els altres jugadors haig de parlar en espanyol, clar. Més que res perquè, sí, segurament que hi ha algun català, però clar, és que tothom parla en castellà. M'agradaria pujar una miqueta o fer una edició de moments varis en la vida de Pop Life. Torna a qüestió. Però no sé hasta qué punt, clar, és que lo que es trata és de fer un canal amb vídeos en català, no? Però bé, també seria el mateix que els jocs s'han traduïts al castellà, ja sigui les cinemàtiques o les informacions del mateix joc. Sí que s'han menjat el parajocs. Ha sigut culpa meva, això sí. Aquí parlant i no mirat per retrovisor hasta que m'he canviat. I he vist que s'ha morrat, s'ha morrat, però ben amorrat. 35 quilòmetres. Fot este aquí parat. Tira, capullín. Bueno, ahora no tiris, que no paso yo, pero bueno. Fixeu-vos en la vegetació de l'alrededor. Passada, Irún. Estem a Irún. Peatges, abans sí que he passat per un munt i a distància curta entre peatge i peatge, que dius, hòstia, tio, encara no fica la quinta que ja haig de tornar a parar. Mireu quina passada. Pamplona, Sant Sebastià. Caminant. Vale, que els passos de peatons són com
va. ¡Epa! Son buturuts. Peatons de teletransporte. Ay, perdoneu que me pica. Mira, es que una carretera de dama, ¿no? Mira que sí está. Déu. Así que futur baixada de FPS. Estava a 40, tío. ¡Hola! What the fuck? ¿Qué es por aquí, tío? Vale, ara que estem arribant, encara petarà el joc i tot, ara. Una Òrria i de Donosti. Ah, coi, que té un semàforo, tío. Que he parat, polles. Mireu l'Ikea. Necessiteu algun tipus de moble o algo en casa? Jo ara quan deixi el camió aniré a veure si trobo uns stands. Fan falta. Que vull fer un petit canvi aquí a la... Collons, tio. Que havia resseguit. On està l'entrada? ¿Qué se entra aquí, tío? Pero no se entra. What the fuck? ¿Pero qué hay aquí, tío? ¿Por aquí? No, aquí no. Ah, pero aquí vamos por aquí. No se nota que estem al cul del mapa. Taller. Lo que he de pasar. Es una viseta. Ah, una viseta no, una visiteta. Tío, pero ¿qué me estás diciendo? Ah, vale. Pasa't de llarg abans. Ostres, no l'havia ni vist, tio. Vale, y ¿dónde era? Cap adentro, ¿no? Aquí. Hostia, aquí no vemos margen de maniobra, ¿eh? Vale. Bé, pues sembla que l'han deixat
puesto. Home, una mica desplaçat, però bé, bastant bé, no? Desconnectem. I a veure què ens donen. Una patada al cul ens donen. Bé, ara farem... Jo diria que alto valor. Ok. Anem a veure. No puedes moverte, evidentment. Bé, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem al pròxim. Adeu.